I en bàsquet, derrota del Club Bàsquet Cantaires enfront el Manianet, Reus per 61 a 76, en un partit en el que els locals els va costar entrar al partit. Des del club han assegurat que el mal arbitratge els va descentrar del partit, fet pel qual van perdre. Derrota a casa contra el Pare Manianet. Un partit molt estrany perquè, bueno, se'ns va xiular 28 faltes en contra nosaltres i 14 només als visitants, i ells van tirar 34 tirs lliures i nosaltres només 14, no? Ja des del principi vam rebre moltes faltes en jugadors en posicions de joc similars, el qual ja ens va condicionar moltíssim totes les rotacions en tot moment, no? I ens va dificultar una mica estar concentrats en el joc. Tot i així, al descans vam arribar a un avantatge al marcador de 37-33 davant del marcador, i pareixia que podia ser, però l'inici del tercer quart va ser molt dolent per nosaltres. Un parcial de 10-3 a favor d'ells, del Pare Manianet, se van posar ells per davant del marcador, i aquesta diferència, tot i estar nosaltres molt a prop, ja es va mantenir tot el partit fins als últims 3 minuts, que va ser una mica una situació caòtica, on ells van fer un parcial gran i els va donar aquesta màxima diferència de 15 punts del partit.